De part de tot l'equip, esperem que us trobeu bé. Com sabeu, no ens podem veure, estem seguint les recomanacions per intentar evitar la propagació del virus, però tot i que no podrem veure'ns cada dia, ens podem trucar cada dia, ens podeu enviar un WhatsApp i ens posaríem en contacte de seguida amb tots vosaltres. Aquesta situació és passatgera, segur que passarà i ens tornarem a veure ben aviat. Així que, si necessiteu alguna cosa, des d'aquí o des de casa, estem amb vosaltres. I si cal una visita, guants i mascareta. Si prens medicació, pren-la regularment tal com vam pactar. No passa res perquè al moments et sentis trist, agobiat o enfadat. I la convivència en família es pot fer difícil. Així que ànims, paciència també una mica i recordeu que podem parlar i ens podeu trucar quan ho necessiteu. Dedica una estona a fer deures, que també distreu. I si tens dubtes, pregunta'm. Busca un espai per tu. Recordeu-vos de ventilar l'habitació cada dia. Abans em passava tot el dia jugant a videojocs, però ara he trobat alternatives. Si tengo hambre, mejor una frutita, frutos secos. Acompanya't amb música. Recuerda hacer un poco de ejercicio cada día. Aunque solo sea un poco. A la nit, tots necessitem descansar. I per dormir al mòbil, a la caixa. Todo irá bien, de verdad. Desde la Casa Jove de Marina de Sant Pere Claver se os echa mucho de menos. Nos vemos pronto.